Dom? Dom, kenapa kita mau kasih kunci? Pol, Pol, kasih kunci syar. Tom, Tom. Tom. Uy, estate de Tom. Ya me arriba, Tom. Bon dia, pel xerraire. Ate? Mami? Papi? Mami? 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 Pol, digues mami. Papi? Què no vols dir ara? Ei! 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 Què diu a l'ei? Ei! Tata! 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 Què vols? Tom, vine a piu. Hop! I upa! Bon dia, Tom. Bon dia. Està fent un vídeo, pare? Vol dir és mami. Papi. Mami. Mami. Papa. Va, digue'm, Pol. Papa. Mami. Molt bé. Digues papi. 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 Ui, que diuen coses de bon matí els nens petits, que ens desperten a tots. On van els nens petits per passillo dels hotels? On van els nens petits per passillo de l'hotel? Tom, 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 para, piu, que venen les cales, Tom. Cap allà, Tom, piu, anem cap allà. Pol, Pol. Pol, cap a casa, Pol, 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 Tom, cap a casa. Pol, deixa la basura, Pol. Vine, piu, anem a casa, piu. No posis la màquina, s'obrirà la porta. Piu, vine. A casa, va. Piu, piu, piu. Pol, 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 Pol. Cap a casa, piu. On vas tu? Cap a casa, cap a casa. Tom, Tom, cap a casa. La mama s'ha anat a comprar un bolso, Tom. Pol. Mama. És el tren, Tom. Pol. És el tren de Barcelona, de Calella, sí. Pol, no et mengis les pedres. Pol. Pol. No te mengis pedres, Pol. Per què te menges pedres? Banana. Banana.
banana. Això li dius al Tom, Pol? La banana. Què és aquest cordill, Tom? Què és això, Pol? És el cordill per pujar les barques, sí! Ui, el Pol ja ho vol arreglar. Ho vols arreglar, tu, Pol? Eh? Que vols pujar una barca, Pol? Eh? No, no hi posis sorra, Pol, que si no, no rodarà bé. Què és això, Tom? És el motoret i cordill per pujar barques, sí, que arriben de pescar amb peixos. Mm? Vigila que és de ferro, això, eh? Tom? Ui, és el tren. És el tren de Calella, sí. Vigileu el senyor no engegui el motor, eh? Es posa a rodar el cable. Ui, el tren. Ta. Mira, aquí para la barca del Paco. Pol, veu? Paco. Aquí para la barca del... el Cinto. Molt bé. I aquí para la Sor. Mm? I aquí, Tom, qui para? La Mon. Eh? I aquí qui para? El Buc. Au, piu-pius. Mami està comprant un bolso, Tom. Ai, Pol. Ara vindrà. Què, piu-pius? No us voleu quedar aquí? És per fer-vos una foto? Eh? Dada. Com es baixa d'aquí, Tom? Eh? La mare us ajuda. La mare us ajuda. Et vols agafar? Un sol tiró. Un, dos, tres. Tom, la mare t'ajuda? Què diu el Pol? Pol, què fas? Corres per aquí, per la sorra. Eh? Què vols que t'ajudi la mare, Tom? Que baixava la barca. No encara... On va el Pol? I el Tom? Qui va, Tom, aquí dalt? Mira, Tom, va, baixem, piu. Dóna'm la mà, Tom, piu. I... piu! Molt bé, Tom. Què ets, això? Baixi això, Tom. Mira, piu. Fa soroll. Jo. I aquest? I aquest, Tom, el Pol? Ui, la nena que va corrents cap a parque. Ui, parque gros, sí. Thank you.
Krishna.